anem a corregir l'exercici 10, l'apartat 3, en què ens demana passar de forma decimal a forma científica. Bé, aquí tenim una expressió decimal i l'hem d'utilitzar amb la forma científica. Fixeu-vos, el 9 està a 1, 2, 3, 4, 5, 6 posicions de distància de la coma. O quants zeros hi ha? Això també és molt fàcil de comptar. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Per tant, com que està a la dreta de la coma, tu saps que això serà 1 menys 6. I el número quin serà? Doncs el 9,726. Per referència sempre es posa, o per conveni sempre es posa una xifra decimal. D'acord? Això pel que fa a les xifres petites. I les xifres grans, per exemple aquest nombre d'aquí, com el posaries en notació científica? Bé, doncs aquí hauríem de posar un 8,811 perquè els altres zeros no calen. Els zeros a la dreta aquí no fan cap servei. A la dreta de la coma els zeros no tenen cap utilitat. I aleshores què vol dir això? Fixa't, aquí el número el tens dibuixat. Vol dir que després d'aquest 8, quantes xifres hi ha? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, abans d'arribar a la coma decimal. Per tant, això seria per 10 a la 8. I fins aquí aquest vídeo. Espero haver-vos ajudat.